aplaudi i tots heu d'aplaudir. Hem de donar protagonisme a les entitats. Joan, quants anys fa que existiu els trabucaires de Sant Antoni? Atenció, un compte enrere de 10 cap en 0, eh? Sí. Atenció, us vull sentir. Vosaltres maneu quan ells dispararan. 10, 9, 4, 2, 'Fora música! Gràcies, perquè és el moment que els gegantons de xamfrà i acaba a baix el ball d'inauguració del Tonet i de la Rita. Per tant, acaba la participació aquí.